Hola, em dic Eva Miranda, soc professora catedràtica del Departament de Matemàtiques de la Universitat Politècnica de Catalunya i també soc personal adscrit al Centre de Recerca Matemàtica i també soc afiliada a l'Observatori de París. En menys de 2 minuts us vull explicar el meu darrer article que ha sortit publicat a Proceedings of the National Academy of Sciences. Aquest és una col·laboració amb el meu alumne de tesi, Robert Cardona, també de la Universitat Politècnica de Catalunya, i dos professors de l'Instituto de Ciències Matemàtiques de Madrid, Daniel Peralta Salas i Francisco Presas. En aquest article, que es titula Construint fluxes d'Euler que tenen una propietat de ser Turing complete, donem una resposta a un problema que està obert des de l'any 91 i que, en definitiva, el que permet demostrar és la complexitat dels fluxos d'Euler. Bé, què són les equacions d'Euler? Les equacions d'Euler, en certa manera, el que fan és modelar el moviment d'un fluid, d'acord, que no té viscositat, i són la versió més simplificada del cas viscós en el qual les equacions es diuen de Navier-Stokes. Un avantatge de les equacions d'Euler és que, si considerem el cas estacionari, és a dir, que no depenen del temps, podem mirar aquestes equacions de manera geomètrica. I, en realitat, tenim un mirall, de manera que, ja en un costat del mirall, podem mirar el problema com una equació en derivada parcial i, a l'altre costat del mirall, el que tenim és una estructura de contacte. Aquest ha estat un punt fonamental de la nostra construcció. A la nostra construcció, el que fem és utilitzar fortament aquest mirall conjuntament amb tècniques de dinàmica simbòlica avançada, conjunts de Cantor, per donar aquesta construcció. Una conseqüència interessant d'aquesta construcció és que hi ha determinats camins de fluids que són indecidibles. Això és perquè l'any 1936 Turing va demostrar que era indecidible saber si es pararia o no una màquina de Turing. Com a conseqüència d'aquest fet, donat que hi ha camins de fluids que són indecidibles, això justificaria per què a l'any 1992 van caure 29.000 aneguets com aquest a l'oceà i no s'han pogut recuperar mai. En particular, això dona una resposta en aquesta pregunta. Altres aplicacions. Tenim altres aplicacions, però com que només tinc 2 minuts, aquí em paro. Ens veiem al proper vídeo.